Em dic Frederic Cabanes, vaig néixer l'any 54. He nascut, evidentment, aquí mateix, en aquesta casa, aquí on som ara. Aleshores, bueno, he anat a escola com tots els nanos. En acabat, de petit vaig descobrir la música, m'encantava la música, tot i que a casa la pintura era el pa de cada dia, o sigui, jo veia pintar a casa cada dia, el meu pare pintava, el meu tio també, i la pintura l'he vista sempre, no? Però jo m'agradava molt la música, la guitarra, vaig descobrir la guitarra, vaig anar a estudiar guitarra, primer aquí a Sant Cugat, al casal parroquial, en acabat vaig anar al Liceu a Barcelona, i en acabat vaig començar muntant el primer grup, jo just tenia doncs 16 anys, i a partir d'aquí vaig anar formant diferents grups musicals, amb diversos noms, que ara seria una llista molt llarga, tocant doncs arreu tot arreu, totes les festes majors i per tot arreu ens deixaven tocar, perquè fotíem a vegades més soroll que no música. Amb els cabells llargs, com es portava llavors, evidentment, amb el moviment hippie i tot això, no? Vaig fer servei militar, vaig tornar, vaig seguir amb la música, però llavors ja començava a picar ja més a fons la pintura. Vaig entrar a Llotja, vaig estar estudiant pintura durant 4 anys i dibuix, i vaig entrar de professor a l'Escola de Belles Arts també, donava classes de dibuix llavors, a l'Escola de Belles Arts d'aquí a Sant Cugat, i en acabat doncs vaig fer un munt d'exposicions, principalment a Barcelona. Aviam, el llibre és un llibre que es titula Orígens i històries d'un poble i d'una família. Jo crec que el títol retrata bastant clar el contingut del llibre, que no és altra cosa que doncs, la història del poble i la història de la meva família, en aquest cas. El que passa que quan dic la meva família ho hem d'entendre des d'un punt més ampli, pensant doncs, que les famílies en un poble gairebé tots eren família, no? Aleshores, això podríem parlar d'un col·lectiu bastant important de gent que tots, d'alguna manera o altra, tenim un cert lligam familiar, no? No tant la família Cabanes, perquè els Cabanes venen aquí a Sant Cugat l'any 22, vol dir que no són originaris d'aquí a Sant Cugat, en canvi, per la part de la meva mare, sí que són originaris dels Fàbregues, per exemple, no? I parlaríem de Fàbregues o parlaríem de Castellví, no? Que serien les famílies realment, diguem, arrelades al poble. I quan dic arrelades em refereixo 2, 3, 4 i vés a saber quants segles enrere, perquè jo he estat buscant papers a la parròquia i tot allò que he pogut trobar encara he seguit trobant família meva. Però ja dic, parlaríem de la branca de la meva mare. Llavors els Cabanes són vinguts després, no? De primers de segle, l'any 22, van arribar la família Cabanes per la rebassada, carregats fins dalt amb el carro, i van transportar tot per traslladar-se a viure aquí a Sant Cugat. El títol del llibre, com deia fa un momentet, és Orígens i històries. Ja ho diu la paraula orígens. Llavors jo busco els orígens, tant de la família com del poble, d'acord? Llavors començo parlant, evidentment, del poble, perquè és allò que trobo més informació. I parlo doncs, des del que sabem, des de les primeres pedres que hi havia aquí, que hi havia una vila romana, i en acabat, doncs, en fi, el monestir dels monjos, etc. I vaig vivint cap aquí. Aleshores, podríem dir que començo al segle I, per entendre'ns, fins als anys 70, fins als anys, o sigui, per aquests 70 últims, no? 1970, que és una mica on te deixo jo el llibre. Un fet curiós, que he descobert mentre feia el llibre, i és un dato que penso que molta gent li farà gràcia i que a la vegada no era sabut. I és que el campanar de Sant Cugat té els mateixos anys, gairebé, perquè parlaríem només d'una diferència de pocs anys, del Pi del Xandri. O sigui que estem parlant d'una diferència d'uns 20 anys que té el campanar, hem de saber una mica la història, no? El campanar no es va acabar d'aixecar fins més cap aquí, o sigui, primer es va fer el monestir, i durant molts anys l'únic campanar era el campanar del mig, no? Doncs més endavant van acabar el campanar, o el que coneixem tots pel campanar de Sant Cugat, doncs té els mateixos anys que el Pi del Xandri, i això és un dato curiós, no? Sí, aviam, com a desaparegut podríem parlar de Can Gatxet de la Riera, que era la masia, que hi havia on hi ha ara el camp d'esports. Fet i fet seria, ho veuríem des d'aquí hauríem vist la masia, el que passa que ara amb aquests pisos ja no es veu. Doncs aquesta masia va ser, evidentment, enderrocada ja fa bastants anys, i com a edifici que encara existeixi, doncs exactament on estem ara en aquests moments, damunt de les teulades de Cal Gerrer, l'edifici aquest emblemàtic que tots coneixeu de la plaça Octavià,
de la casa de les Terrisses, no? De la terrisseria, i que bé, era una casa on havien viscut 3 generacions de terrissers, eren uns artistes, perquè ho han demostrat amb les peces que han quedat com a record del que ells havien fet, i amb les mans feien verdaderes meravelles. Doncs aquesta casa seria una de les cases que en parlo molt i, en canvi, encara existeix i la tenim aquí ben a prop. Doncs el Sant Cugatenc d'arrel, home, Sant Cugatenc, ja hem d'entendre que Sant Cugat era un poble de pagès, un poble, com sabeu molts, que un poble no era pas ric, era un poble misset pobre i molt sotmès i superditat al monestir i a tot el que això suposava, no? Vol dir que, aviam, jo el que sempre m'ha sorprès, per dir alguna cosa ara, seria el que expliquen els avis del poble, i és que de sempre s'ha dit que Rubí era un lloc molt més ric que Sant Cugat, cosa que ara ens sorprèn, no? I era així mateix, vol dir que, aviam, Sant Cugat, com he dit fa un moment, era un poble de pagès i per tant, pobre, i que la gent era molt senzilla, era molt, com a tots els pobles, m'imagino, no? Com a tot arreu. Aviam, parlàvem de Cal Gerrer, i penso que la casa aquesta és prou important com per nombrar-la. Llavors, Cal Quitèria, que està davant de Correus, també en parlo en el llibre, també és una de les peces que jo crec que representatives del poble d'abans. Van quedant cada vegada menys llocs on mirar. L'Ateneu Sant Cugatenc també és de les cases antigues del poble, el Cal Boter Negre. El que passa que són cases que per la seva estructura no crida massa l'atenció, però bé, hi ha moltes de cases encara que es conserven d'abans. Per exemple, el carrer del Carme és un dels carrers, o el carrer Sant Domènec, també hi ha moltes cases, o el carrer Castillejos, cases antigues del poble. Però, esclar, són cases que la gent no identifica o no reconeix com a cases del poble, no? Bé, d'escriure-ho he estat gairebé 3 anys entre escriure i editar-lo, tot plegat, o sigui, una mica el procés del llibre, són 3 anys, no? I la idea, jo és que la veritat és que a vegades m'ho pregunto jo mateix d'on va sortir, no ho sé. Suposo que les coses venen perquè han de vindre, no? Venen una darrere l'altra i hi ha un desencadenat que et porten a llocs que no haguessis pensat quan vas començar. I això va ser una miqueta la història del llibre. Comences escrivint allò que t'expliquen i d'uns apunts es converteixen ja en una cosa més contundent, més gruixuda, amb més pàgines, i vas començant buscant fotografies i això vas ampliant i acabes fent aquest llibre. Però en realitat una idea preconcebuda de dir vaig a fer això amb aquestes característiques, segurament sí que si m'ho hagués preparat no m'hagués tampoc sortit, O sigui, és una cosa d'aquelles que et surten quan venen. Soc bastant crític amb tot el que faig sempre, no? I tinc que dir-te, jo quan em va preguntar el meu cosí, el Carles, que és un dels que ha col·laborat també fermament amb el llibre, i li vaig dir, el llibre ja el tinc a les mans perquè ell està fora d'aquí, dic, ja el tinc. Diu, sí, diu, dona'm una nota. I dic, home, jo li donaria un 8 i alguna dècima més, però no gaire més. Vull dir que, aviam, és una bona nota per mi, no? Perquè ja et dic, insisteixo, soc bastant crític i en seguida del 5 no passo. Vol dir que estic força content. Estic força content i he tret algunes cosetes que sempre es colen, aquelles fallos que a última hora dius, hosti, mira que m'ho vaig mirar 10.000 vegades i encara... I els fallos també de gent que a vegades que no t'acaba d'entendre prou la idea que portes a l'hora d'imprimir-lo i això, doncs, bé, donaríem una bona nota. Sí, estic content. En primer lloc, jo parlar de Sant Cugat i deslligar-la amb el resto de Catalunya quasi que no m'atreviria a dir-ho, perquè jo penso que podríem englobar-ho tot junt. I parlo de Catalunya per parlar del meu país. Els altres països jo tampoc no vull intervindre perquè és cosa dels altres. Però a casa nostra jo penso que les nostres aptituds no han estat en edificar. Penso que el català, en aquest cas, potser ha mirat l'economia, en aquest cas de dir anem a fer-ho econòmic, i no, en canvi, ha mirat potser l'estètica. I jo crec que Sant Cugat ha patit, com la majoria de pobles, insisteixo, de Catalunya, ha patit doncs, la modernitat i tot, però d'una manera, penso que una cosa pot ser moderna i pot haver-hi més gent, això no fa mal. El que passa que s'ha de seguir un criteri, s'ha de seguir un planteig de dir, anem a construir un poble, o sigui, no farem una sèrie de cases juntes, no, farem un poble. És com jo sempre explico la comparació de poble amb una pintura, amb un quadre. Quan un pintor
es planteja pintar un quadre, no penses en una pinzellada i en acabat una altra, no? Penses en un conjunt. Doncs això és el mateix. Jo penso que els pobles s'haurien de veure com a conjunt. I, per tant, teulades, totes les teulades iguales. Façanes, doncs buscar un tipus de façana i unificar criteris. I llavors faríem un poble d'aquesta manera, però obra vista, allà arrebossat, allà no sé què. No, això no és un poble. I insisteixo, Sant Cugat, com la majoria de pobles, arquitectònicament un desastre. Un desastre. Jo em sento molt apenat perquè quan pujo Pirineus amunt i tal i vaig a visitar altres països, veig el que s'ha fet aquí i penso que no s'ha fet amb el millor criteri que s'hagués pogut fer. Bueno, aviam, com t'he dit fa una estona, al llibre parlo de Sant Cugat i parlo de la meva família. I, evidentment, a Sant Cugat, la família Cabanes, tots els coneixen per una família d'artistes. Gairebé diria que ja n'he tingut prou amb els artistes de la família com per dir ja estic saturat d'artistes, no? Diguem-ho d'aquesta manera. I aleshores m'he recreat parlant del meu pare, del meu tio i de l'altre tio, que eren els 3 germans, el gran, que era fotògraf, i els altres 2 eren escriptors i pintors, no? I llavors el que faig és això, explico una miqueta la seva trajectòria artística i faig una miqueta de valoració, no de valoració, sinó mostro una mica el seu treball, no? Jo el llibre el regalaria a tothom, però t'ho dic així, el regalar-lo. Però dir-li que el compressin, potser és el que tu et referies, també, a tothom. Perquè penso que és un llibre que pot servir tant a la gent del poble de sempre, a la gent gran, com per retrobar-se una miqueta amb els seus orígens o amb els seus anys de joventut, com pot servir a la gent que acaba d'arribar o als més joves per conèixer millor el poble on que ha estat i una miqueta el que havia sigut, no? En primer lloc, la ciutat, jo diria poble, el poble de Sant Cugat. Com en el pròleg d'un dels pròlegs del llibre ja ho diem, molts som els que ens renunciem encara a dir ciutat de Sant Cugat, no? Parlem com a poble. Què representa per mi el poble de Sant Cugat? És difícil d'explicar-ho. En el llibre també una de les primeres preguntes que em faig jo mateix, no? El per què aquest Sant Cugat. Aviam, tots els que vivim a Sant Cugat ens passa, que hi ha alguna diferent. Hi ha alguna que, quan parlen de Sant Cugat, se'ns posa la pell de gallina i hi ha alguna hi ha alguna més que un poble qualsevol o un poble que... Hi ha alguna més. Jo he acabat pensant que són aquestes pedres daurades del monestir, no? Aquestes pedres que tenim aquí, mira quina tarda més bonica ens està fent. Doncs jo penso que és aquestes pedres que alguns ens transmeten i que ens fa que el Sant Cugat el visquem d'una altra manera. Dic jo, perquè no hi trobo cap més explicació. La casa de la família Cabanes ja està identificada amb una placa. L'artista Frederic Cabanes no vol que s'oblidi la història que identifica la nostra ciutat. Per aquest motiu han col·locat una placa de bronze a la porta de la casa. La placa va ser descoberta per Ignasi i Frederic Cabanes, juntament amb l'alcalde de Sant Cugat, Lluís Recoder. A la placa es pot llegir Plana del Rampeu, que era així com es deia antigament la zona que va del carrer Santiago Rossinyol fins a la Rambla del Celler. També hi ha una data significativa, 1853, l'any en què va ser adquirida per Anton Castellví Trabal, quatravi dels Cabanes. Anys més tard, la casa es va conèixer com Caltano, en referència al rebesavi dels Cabanes. I finalment, l'última inscripció recorda una època molt més recent, l'any 1918, quan la casa era coneguda com Cal Boter. Una placa, doncs, plena d'història. Per això, Frederic Cabanes va animar a tots els santcugatens a que col·loquin una placa recordant la història de les diferents cases antigues que hi ha a la nostra ciutat. Després de l'acte simbòlic de la descoberta de la placa, tots els assistents es van desplaçar fins a la casa abacial del monestir de Sant Cugat. Allà va tenir lloc la presentació del llibre escrit per Frederic Cabanes. El llibre, que té per títol Sant Cugat, orígens i històries d'un poble i d'una família, fa un repàs per la història del nostre poble, això sí, des d'un punt de vista d'una família. La presentació del llibre va anar a càrrec de l'historiador Joan Tortosa i van assistir mossèn Blai Blanquer, rector de la parròquia, l'historiador Domènec Miquel i altres personalitats del món de la cultura i la política santcugatenca.
L'anècdota la va posar el temps, ja que durant la descoberta de la placa i la presentació del llibre va ploure, una pluja que es va rebre amb alegria, ja que tal i com s'explica al llibre, Sant Cugat era un poble de pagesos i quan plovia era símbol de festa. El dia de Sant Jordi a ningú sorprèn que es venguin molts llibres, però quin llibre ha estat el més venut a Sant Cugat? Doncs aquest any, sorprenentment, ha destacat un per sobre dels altres. I diem sorprenentment perquè no és habitual que sigui només un el que destaqui per sobre dels altres. Aquest any ha estat diferent i el llibre del santcugatenc Frederic Cabanes, Sant Cugat, orígens i històries d'un poble i d'una família, ha despuntat per sobre de qualsevol altre. Ja ha estat bona l'elecció dels santcugatens perquè el llibre ve a ser un recull de la història de Sant Cugat perquè així no es perdi. I no hi ha dubte que som nosaltres els encarregats de conservar la nostra pròpia història. El seu autor, Cabanes, exposa durant aquests dies les fotografies que es poden trobar en aquest llibre. Unes fotografies que trobareu a la Sala Rossinyol i que fan un recorregut per la història del nostre poble.